can't stop us now. No matter how hard you try, you can't stop us now. Nosaltres té una idea acabada i definida. Si no, cauríem en el mateix error dels socialistes utòpics, no? De tenir tot el model definit. En tot cas, identificar quals són els problemes fonamentals que ens han conduït a la situació actual, no? Especialment la característica del capitalisme actual determinarà d'alguna manera les respostes, transformant una sortida del sistema. Això sí, no una reforma del sistema, sinó una sortida del sistema i la construcció d'un altre sistema al qual nosaltres veiem socialisme i que, evidentment, serà la visió oposada de lo que és avui dia el capitalisme. O sigui, evidentment, la recuperació eficaç i efectiva, definitiva de la triada de la Revolució Francesa, llibertat, igualtat i fraternitat, però al mateix temps amb uns desafiaments que els socialistes del segle passat o del XIX no tenien que afrontar, almenys no amb l'urgència nostra, que és el problema mitjambiental. O sigui, si bé el ser humà no està programat, formem part de la natura, i hem d'interrelacionar-nos d'una altra manera amb la natura, perquè almenys per l'egoisme més primitiu, que és que si ens carreguem la natura, ens estem carregant nosaltres mateixos. I això és un desafiament brutal. Jo ho comentava un moment, i perdona si estic parlant massa, que tenim un límit físic en aquest moment que cap altra civilització no ha tingut que afrontar. Això és que no podem ultrapassar els dos graus de calentament global, de calentament mitjà de tot el planeta, no? Perquè si no entraríem en una fase absolutament incontrolable de canvi climàtic i podria realment posar en perill a la pròpia espècie humana. Una cosa ha sortit en el debat de la xerrada ha sigut que el que era una utopia no era el socialisme, sinó justament pensar que podem viure sota el capitalisme i que ens proporciona alguna satisfacció a les necessitats humanes. I jo crec que hi ha dues coses molt positives que fan que la idea del socialisme del segle XXI estigui molt viva. Una és que tenim una força social que treballa col·lectivament i que, per tant, pot aturar aquest sistema capitalista, que és la classe treballadora, que és més majoritària que mai, que en cap altre moment de la història havia sigut tan gran, i és una classe treballadora que s'està posant en moviment, ho estem veient a Grècia amb una onada de vagues i en molts altres països europeus. I l'altra idea és que la idea de la revolució, que és l'única manera com realment podem desfer-nos del capitalisme i fer passos cap al socialisme, és una idea que torna a estar posada sota la taula amb el que està passant a les revolucions al nord d'Àfrica. Doncs això és una idea que està molt viva, la idea del socialisme, i la qüestió és com connectem les lluites actuals en lo concret amb aquesta idea a llarg plaç, aquesta idea que ens ha de guiar. I una cosa que ha sortit a la xerrada era d'intentar unir lluites concretes, per reivindicacions concretes per afrontar els problemes que tenim ara mateix, de retallades, etc., amb demandes anticapitalistes que ens serveixin per solucionar problemes concrets però que ja estiguin fent de pont amb un sistema diferent. Deixar pagar el deute, nacionalitzar la banca, repartir el treball, democratitzar el conjunt de l'economia i anar cap al control dels treballadors de la seva feina i del conjunt de la societat. Ha sido muy interesante, se han planteado las diferentes alternativas y posibilidades que existen de cara a pensar el socialismo del siglo XXI, se han hablado sobre las barbaries y las miserias que causa el sistema capitalista y bueno, se han planteado pues, bueno, diferentes posibilidades de conectar la rabia y la situación que está viviendo la gente con las posibilidades de cambio que existen en la actualidad, que existen a través de las luchas y de conectarlas para poder plantear una sociedad diferente. El taller d'avui de socialisme del segle XXI ha estat molt interessant perquè està un moment de grans lluites i de grans retallades en les quals molta gent es planteja cap a on d'anar. Llavors el taller s'ha plantejat el socialisme no d'una forma dogmàtica, tancada, però sí uns quants principis, no? Principis bàsics com la justícia social, la democràcia, la sustentabilitat ecològica, etc. No? Llavors, m'ha estat molt interessant perquè
crec que al debat s'ha pogut veure que hi ha molta més gent que no és declarada socialista o almenys socialista, revolucionària com nosaltres pensem, però sí que comparteix aquests principis, no? Davant aquestes retallades tan fortes en educació, en sanitat, etc., etc., molta gent pues, defensa sanitat pública, no? Universal, i això és un principi de justícia social, no? O aquí ja hem vist, no? Com la major part de la població vol una democràcia millor de la que tenim ara, una democràcia real, directa, etc., etc. No?